Una plena, tramuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Avui en terres de França i demà més lluny, potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Vam escapar amb la nit a les butxaques, paisatges ocres, el primer sol a les cares, fugint de casa amb les mirades foradades, tractant de refugiar-nos més enllà de les muntanyes. Vam trobar un lloc on protegir les esperances, llavis tallats, les paraules cansades. Les flames baixes cremaven els nostres marges, penjaven les promeses entre les branques trencades. Vam batallar per començar a sentir-nos lliures, cada vegada que ens tornàvem crus somriure, les inferides, vegada que ens tornàvem crus somriure, les inferides. Benvinguts en el vídeo de literatura de postguerra. Bé, és el darrer tema que tenim, a part de la literatura actual, que elaboro amb un altre tipus de presentació, és el darrer vídeo que jo faig, o dels darrers temes, i heu de saber, per començar, que és una pregunta super essencial a la selectivitat, que la literatura de postguerra sol la pregunta estrella, sobretot la narrativa, tot i que fa donar entrar a la poesia, i aquí més o manco teniu el que seria la part contextual, i després sí que fem un repat ja en els autors directes. El que passa és que encara que facem un vídeo de literatura de postguerra, sí que dedicarem bàsicament un vídeo només a en Rodoreda i en Villalonga, que és la novel·la psicològica i que heu de saber sí o sí per selectivitat. Podria ser que no entràs? Sí. Sol entrar? També. Per tant, heu de tenir en compte. Per començar, hem d'entendre que el franquisme va ser una dictadura que se va proposar d'uniformar l'estat, fet que va afectar la cultura catalana. I, fins al 59, la literatura catalana sobreviu a l'oscuritat de la resistència. D'acord? Ens hem de posar en aquest context. Per això, el que impossibilita sobretot la connexió amb Europa i la literatura se replega en diferents corrents, que és el que començarem a veure aquí. El que hem de conèixer és que tenim diferents etapes que hem de tenir molt clares, perquè hem d'entendre que fins als anys 60 els canvis profunds que se viuen a Europa i els contactes amb el continent és l'únic que afavoreixen aquesta renovació. Per tant, de qualque manera, la literatura se fa ressò dels ideals revolucionaris impulsats per aquells joves, d'acord, que estan esperant que s'obri una nova etapa que impulsaran els canvis socials, la lluita de classes, amb el feminisme, i que l'autor ha de deixar de ser aquell autor, per exemple, que sí que tenia un pot simbolisme, tancat a la seva torre d'ivori, aquell intel·lectual elitista, per passar a reflectir una realitat injusta com passarà en una època com és de realisme històric. Finalment, per acabar més o menys amb les etapes, que la darrera que veus és aquest trànsit cap a la democràcia, d'acord? Als anys 60 s'inicia la represa cultural catalana i ja a partir del 75 que surten coses, moviments com la nova cançó, tot aquest tema del canal rock, la represa cultural del teatre, se produeix la transició democràtica, just que permet la reinstauració d'un autogovern autonòmic i s'obri una nova etapa per la llengua i la literatura catalanes. Per tant, la democràcia és realment quan començarem a tenir resultats en català. No había diferencias ideológicas entre nosotros. Por lo tanto, cuando se hacía una actuación, existía la crónica tierna e irónica del país, que era el programa real. Pero luego de la actuación, un grupo de nosotros, no siempre, cuando se podía y no había policía, entonces inventábamos, improvisábamos canciones mucho más fuertes, más duras, como las letanías y otras canciones que eran francamente, directamente críticas y ofensivas. 16 jutges mengen fetge d'un penjat. Ara amb vosaltres, del Fiadella. Cap a futbol. La línia
dilluns, cara a la feina, calibrem els resultats. Després llegim sense treva, comentaris agrapats, discutim bé la jugada del primer o de l'últim gol. I tots a fi de setmana pensem com un home sol, cap a futbol, cada diumenge, cap a futbol. Durante mucho tiempo fuimos los cuatro primeros, los cuatro viejos, que podríamos llamar, que más adelante, al cabo de un año aproximadamente, fueron incorporándose gente joven, a la cual yo diría que frente a la cual tuvimos una labor de carácter pedagógico, sobre todo en el aspecto literario. Por otra parte, más adelante hicimos incluso labor de selección para ingresar en el grupo, hasta el número 16, que fue Jack, que fue el último. De otro lado, durante los primeros años y los últimos también, yo diré que en gran parte nosotros éramos conscientes de que llevábamos a término una labor patriótica, una labor cultural, una labor de renacimiento de la lengua, pero también tengo que decir que nos lo pasábamos formidablemente bien. Empieza a configurarse el movimiento dels 16 jutges, los 16 jueces. Se utilizó como nombre este trabalenguas catalán porque la dificultad de pronunciarlo implicaba también una actitud irónica. Los 16 jutges hacen confluir el descubrimiento de las propias raíces culturales con la internalización de otras influencias. La música afroamericana, el jazz y el blues, pero sobre todo los cantautores franceses, marcan el nacimiento y las formas de una nueva forma de cantar en catalán. De la literatura, d'acord? Bueno, bàsicament això seria el que contextualment hem vist a classe i que hauríeu de tenir com a introducció. Però bueno, teniu els esquemes que ja sabeu que tenim aquelles introduccions que m'hauran d'anar bé. Penseu que una bona introducció fa una bona pregunta. Moments clau que hauríem de recordar, que són importants, que podeu citar i que vos poden servir per treballar els autors, per sortir d'un moment complicat, de dir no me sé aquesta pregunta, però con aquests esdeveniments. Hem de recordar que, com han dit a classe, estem xerrant d'una literatura que està marcada pel dolor de la guerra, pel dolor de l'exili, que hem de recordar la frase de la Rodoreda: una persona feliç no té història. La gent que escrivia durant la postguerra està marcada per un abans i un després en la història de Catalunya i, per tant, no és la mateixa que abans. Mai tornarem a ser mateixos. Quin moment clau hem de recordar? Anem a començar una mica en els anys 40, en un període de total repressió cultural. Fixeu-vos en aquesta cita: «Estad seguros, catalanes, de que vuestro lenguaje en el uso privado y familiar no será perseguido». Jo vos convido a reflexionar sobre aquesta frase, que és directament una apologia a la defensa de l'espanyol com a única llengua i si recordeu quan vam fer el tema de sociolingüística aquelles propagandes franquistes de hablar en espanyol no seas bàrbaro. A veure, aquí vos dono un poc més de context perquè sapigueu bàsicament el que passa. Fixeu-vos que diu: el règim pretén asfixiar el moviment del retrasament de la cultura catalana. Tots els moviments que ha hagut durant aquest any, de la Renaixença fins als anys 20-30, sabeu que comencen a desaparèixer en la repressió, en l'arribada del franquisme. Als anys 40 fa que tot això desaparegui i sobretot que el gènere de la novel·la sigui més afectat. Se produirà molt des de l'exili. Per què? Perquè aquí s'aboleixen tot tipus d'institucions culturals. El català queda relegat a l'ús privat, a familiar, a la clausura en diaris, editorials, tot tipus de promotors de la literatura a la llengua catalana, espanyolització general de la cultura. Per tant, tot tipus de forma o iconografia que representi quelcom català serà abolit i a més serà penalitzat. Fixeu-vos, aquí veurem un altre fragment. Para la recóndita intimidad y los coqueteos lingüísticos, la expansión más o menos romántica o más o menos reciente de otras lenguas. Pero en la presencia de un español ante sus compatriotas y ante el mundo, y usted, señor de la guantería, se presenta ante el mundo y ante sus compatriotas cuando vende sus guantes. Tenga usted la dignidad de su propia redención y haga usted el honor debido a su Redentor. La consigna es clara y no tiene fugio. Si queremos ser dignos de esa redención y honrar a quien nos ha redimido, todos los españoles debemos hacer tres cosas: pensar como Franco, sentir como Franco y hablar como Franco, que hablando naturalmente en el idioma nacional ha impuesto su victoria. Ojo al dato amb aquesta cita, que és molt parescuda a la propaganda que jo vos estava comentant fa una estona. És a dir,
La llengua ha de quedar relegada a uns àmbits molt íntims i, per tant, res que pugui ser oficial, perquè si no pensam en el missatge que dona el règim, ni som bons espanyols i, a més, serem penalitzats i serem perseguits. Vull dir, és una declaració de principis molt forta. El fet és que hi ha 3 nivells culturals que conviuen durant el règim. Per una banda és la cultura oficial, que és la que el missatge que vol donar el règim, hi ha la cultura pública, que és la que no té intervenció dels organismes institucionals, i després tenim la cultura catalana, que és senzillament clandestina. Punt, està amagada. Fins als anys 50, finals dels anys 50, fins que en Franco ha d'obrir una mica, i ha de mollar una mica perquè ha de fer aliances internacionals i necessita rentar-se la cara, realment no hi haurà cap tipus d'acostament a la llibertat en aquest sentit. Llavors, tenim un tema lingüístic molt important. Havien tingut una impremta i una llibreria allà al carrer Clavé i més o menys es anava vivint. A casa érem 5 germans i la mare va quedar sense marit quan jo tenia 8 anys. Bueno, i aquí, amb la guerra, ens vam espavilar, però amb el postguerra hi va haver molta misèria i no hi havia calés. Això és base. Si vos hi fixeu, aquí vos he deixat una mica una informació que ni tan sols vos vol dir posar en el vídeo, però bueno, tot això ho sabeu, això ho podeu mirar després i tranquil·lament, el tema contextual total, i després ja m'ho anem a repassar ràpidament els autors. Però abans d'això hem de xerrar de la clandestinitat i de l'exili. Fixeu-vos, la foto de la clandestinitat veus el que anomenem exili interior. Aquí tenim en Foix on espriu la lluita interna per conservar el patrimoni literari català. Si recordeu en Foix, que el varen veure en les avantguardes com a pioner i com a representant del surrealisme a Catalunya, en Foix que va fer quan va veure que estava impossibilitat de publicar en català i que dirigia la publicitat? Va dir, com que no puc exercir periodisme en català, com que no puc escriure en català, me dedicaré a relaborar la meva obra. D'alguna manera va esperar i va resistir. Eren aquest exèrcit que vindria després fent feina des de dins. També tenim un exemple com Espriu. I en aquest cas tenim exili exterior, que són la gent que sí que va partir, autors com a Rodoreda o com en Pere Calders. A Rodoreda ja sabeu, primer és França, Bordeus, Ginebra, i fins als anys 70, que reconegut la seva obra, no torna a Catalunya. I bàsicament hauríem de comentar això com a context històric. De les etapes, a part del moment clau, hem de xerrar de resistents. Què fa la gent que està aquí? Aquí vos deixo aquella propaganda que ja havíeu vista. Sobretot, salvar la llengua, recuperar el prestigi social que han perdut amb el bàndol franquista, salvar institucions importants que són fonamentals per la nostra cultura i, sobretot, refer el sistema de relacions humanes que ha destruït la guerra. Aquest dolor que, de qualque manera, és evident que ha destruït tota la societat, l'ha dividida i, de moment, han intentat enderrocar una cultura que fins dècades després se seguiria recuperant i, de fet, avui encara se segueix recuperant d'algunes seqüeles. Fixeu-vos, jo aquí vos deixo un poema d'en Pere IV que hem vist a classe, Les corrandes de l'exili, els van veure tant musicades per Mesquita Pérez Cruz com en el sofriment d'Ànimes innavegables d'Obrim Pas. A Catalunya d'així el dia de ma partida, mitja vida condemnada. Abans de passar la ratlla blanca, ja quedes a terra i la cara en l'espatlla. El dia de la partida, mi ja vida condemnada.
Pere IV va iniciar un camí d'exili que duraria més de 20 anys i era el que xerrava amb la gent que s'exiliava, era conscient que deixava tota una vida enrere i que era prendre una decisió molt difícil. Però de lo bo que tenim d'això és que tenim la major producció de literatura catalana està feta a l'exili durant la postguerra i és una de la literatura de més qualitat que tenim en el nostre legat literari. Aquí tenim una mica una cronologia de la consolidació de la dictadura, per si la voleu consultar. Jo no m'entretendré a mirar això, però són dates que heu de recordar. L'any 45... Aquí tenim una mica perquè ho pugueu mirar. Per exemple, fins als anys 60 se creen premis, en principi no se deixava participar en català, després la cosa canviarà i comencen, ja veureu que en els anys 50 comencen a arribar obres clandestines, retornen alguns exiliats i comencen a aparèixer les noves fornades d'escriptors, com per exemple en Pedrolo o en Maria Aurelia Capmany, que aquests, per exemple, representen molta part de la novel·la d'influència existencialista, a part de totes les que hem vist. Estaven a 6 o 7 anys, fins als 12, 13, que ja miraven a veure si trobaven una feineta per anar a guanyar algun cèntim per la família, però, esclar, t'ensenyaven a escriure, el bàsic, sumar, restar, llegir, escriure i prou. Fins als 11 anys, a l'escola Pi, perquè als 11, com et dic, ja em van posar a cosir a la sastreria. Un verdader desastre. Les escoles rurals, que són les que jo, que les regentaven els germans maristes, van deixar de fer-ho per falta de personal i se'n va fer càrrec, aleshores, un patronat del poble. Aquest patronat havia nombrat uns professors molt eficients, molt ben preparats per l'escola de la República. Però llavors, tots els professors que tenien el títol concedit des de l'any 31 per al govern republicà, llavors els hi varen prendre el carnet i vam quedar sense mestres, perquè, salvo que fossin molt vells, tothom tenia el títol del carnet de... Tothom tenia el títol de la República. A mi em va tocar una professora que poder sabia més jo, no. Tota la cosa que, bueno, tant se val. El meu avi, per part de la meva mare, era mestre, era de Roda de Ter. I va dir, bueno, a veure què feu al col·legi. I m'agafa la llibreta i mira un dictat i diu, escolta, des de quan ojo van baix el Bach? Ja va veure que no era la meva lletra, que jo havia posat ojo sense l'H i la H era sobreposada, m'entens? Corregit. I por, la senyoreta Victòria m'ho ha corregit, m'ho ha posat. Diu, digue-li de part meva que si es posa un H, deia, llavors ho deia, si es posa un H davant de l'ull, a veure què hi veurà. La persona que volia fer un batxillerat o una cosa així, no podia fer-ho allà i havia d'anar fora. De tal manera que els pobles a 70-80 quilòmetres de Barcelona, la classe treballadora, no tenien diners per enviar un fill a fer a la universitat. Era pràcticament impossible. Ja als anys 60, Espanya ja no està aïllada, als anys 60 s'ha produït un canvi de paradigma molt important. S'iniciarà el camí cap a la postmodernitat, arriba el boom turístic i, per tant, comença a haver-hi opositors en el règim de manera molt clara, a part que en Franco, la dictadura s'ha debilitat, en Franco s'està fent major i les coses comencen a canviar. I, per tant, 1960 és una data que sí que hauríeu de recordar, apareix la llei de premsa i comencen a sorgir iniciatives privades, perquè, clar, el que veuen és que és l'única manera de promocionar la cultura catalana i comença a haver-hi institucions com Òmnium Cultural i Edició 62, l'he posat aquí perquè m'apareix un editorial molt important i, de fet, moltes de les lectures que faig durant tota la secundària és d'aquest editorial que apareix en els anys 60 i, sobretot, fomenta la didàctica en català, l'ensenyament de la llengua i la literatura.
avui en dia segueix fent propostes didàctiques i, a més, coincideix en l'aparició d'un nou gènere narratiu a Catalunya, que és la narrativa de gènere, concretament la narrativa policíaca, que de fet és un gènere de molta tradició i de cultura de masses. Recuperam anys 30 amb Llorenç Villalonga, en Rodoreda, en Josep Pla, recuperam autors que abans de la guerra alguns s'havien exiliat, alguns com en Villalonga sí que queden, però hi ha un moment que se desencanten i també deixen d'escriure. El mateix Villalonga, que després reprèn sobre, començam a rebre traduccions, la recepció literària és molt important per conèixer el que passa a Europa, tota la feina que havia fet el modernisme per equiparar-se a la cultura europea, tota la feina que havien fet les avantguardes, comença a recuperar-se i surten molt de grups de teatre independents que són fantàstics i que avui en dia encara podran recordar que són de teatre experimental. Concretament, m'agradaria anomenar el grup d'El Joglars. Més tard sortiran la Fúria dels Baus i altres grups que són molt importants. Aquí vos poso un vídeo que només podeu veure en sorpresi i és una part molt important del documental per conèixer aquests anys. Aquí no la podem veure, però recomano que ho visualitzeu. I, a part d'això, el que seria la cronologia, ja m'hauríem d'anar a comentar aspectes com el que serien els autors. Aquí només els comentaré perquè sí que és veritat que pels autors m'agradaria que tinguéssiu un vídeo a part. Això és un context, una cosa que us pot ajudar, però ho veurem al pròxim vídeo. Fixeu-vos que tindrem sobretot novel·la, poesia, després veurem una mica el teatre, però amb molt manco intensitat, sobretot novel·la. Penseu que la novel·la ja ve d'una crisi en els anys 20-30 i que quan se comença a recuperar i a crear una literatura de consum arriba la dictadura i s'acaba la producció. Perquè a més, la novel·la tenia una cosa, i és que tu podies fer trobades i xerrades i clubs literaris fent poesia, però quedar per llegir una novel·la, és a dir, no era tan fàcil, per llegir una novel·la no era tan fàcil utilitzar un gènere com aquest per fer trobades. Llavors, bàsicament de la narrativa veurem en Rodoreda i en Villalonga, dos pioners de la narrativa psicològica que ja han vist durant els anys 20-30 però que ara tornarem a veure per xerrar sobretot de la nostra estimada Mercè i de la nostra gran plaça del Diamant que heu llegit aquest any, i després sí que comentarem autors com Nestellers, sobretot Nespriu, d'acord, que és un que si us interessa, i veurem una mica de teatre. Això ho veurem en el pròxim vídeo. I bàsicament aquest vídeo és per contextualitzar-vos en l'època de postguerra, perquè vegeu tot el que hi havia i perquè sapigueu que per explicar aquesta època és molt important que entengueu, que vos situeu dins el context, sobretot ja no tant de dates, sinó del que va implicar, el que implica escriure en un moment en què el país està desolat, derrotat, i on tots mos quedam amb una història desolada, però al cap i a la fi amb una història. Si una persona feliç no té història, vos asseguro que la producció que tenim en català és més que de qualitat i realment està dins la memòria de tots els que estimem la literatura catalana. Ens veurem en el pròxim vídeo. I demà més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En la terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres i massa terra. Com al Vallès no hi ha res, que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderó que bategui una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan